Agradeix moltíssim que hagi vingut. Hi ha un mitjà d'altre lloc, un mitjà de la Junta dels Guiamets, un mitjà de l'Esquerra de la Matista també de sempre, d'aquí del camp. Llavors, ell és l'alcalde dels Guiamets ara mateix i ells han fet una cosa molt innovadora, molt trencadora, que hauria de ser extremadament normal, però que per desgràcia és una excepció, que us explicarà després també. I m'agradaria, que és un amic que us tinc moltíssim, per tant, els volia agrair molt que haguessin vingut avui. Com que es faran dos apartats molt i molt interessants i jo em limitaré a explicar-vos una mica la cronologia dels fets de per què arriba aquesta campanya i el sentit que li volem donar. El nom de la campanya veureu que és Reus Ciutat Segura i ara quan acabi una mica la introducció us explicaré el per què d'aquest nom. Abans tenim, cada vegada que els que estem participant a la CUP tenim la possibilitat de parlar d'aquestes coses, tenim la necessitat imperant d'explicar-ho per explicar per què molta gent ens qüestiona què és el que està fent la CUP ara que té 7 regidors. Doncs una de les explicacions que nosaltres hi trobem s'explica molt bé la cronologia dels fets i en el per què de tot plegat. Com sabeu, la CUP del 2011 al 2015 tenia un regidor Reus, aquest mandat va estar caracteritzat per la denúncia i l'aixecada de catifa, que va sortir quasi nova, que vam ser imputats. A partir d'aquesta bona feina que va fer David Vidal i Jaime Milian a l'Ajuntament de Reus hi va haver un increment a les eleccions del 2015, un increment que van passar d'una regidora a un regidor a 6 regidores i a més deixava un ajuntament totalment fragmentat, és a dir, sense majories clares. En aquest sentit, nosaltres vam entendre el missatge que sortia d'aquestes eleccions municipals, era una segona força, i vam considerar que hi havia marge perquè la Junta de Reus creés govern i tingués l'alcaldia de la ciutat. En aquest sentit, vam fer un catàleg de govern que li vam dir, que eren 8 punts. Nosaltres dèiem que eren innegociables perquè si la CUP havia d'estar en govern havia de ser govern del canvi, que si era govern del canvi havia de ser amb aquests punts. Vam arribar a un principi d'acord amb el Partit Socialista i amb l'Ara Reus amb totes les contradiccions que això suposava, però vam arribar a un principi d'acord. En canvi, Esquerra Republicana no va respondre a la reunió i tant sols vam poder reunir, per tant, va veure estroncada la il·lusió, la possibilitat que el Comte de Reus estigués al govern d'aquesta ciutat. Tanmateix, nosaltres, com que la realitat sigués igual i el govern estava en total minoria absolutíssima, perquè eren 7 regidors en aquell moment del govern, nosaltres en teníem 6 i l'Ajuntament de Reus tenia 27, vam dir cap problema, doncs intentarem ser el govern del canvi des de l'oposició i treballant sempre per intentar buscar consensos amplis mitjançant aquests punts i això vam intentar fer. Vam començar fent un acord, un sonat acord de pressupostos amb el govern de la ciutat, vam fer 12 acords, tothom ens deia que no es podia treballar amb Convergència de la ciutat de Reus, nosaltres vam dir, escolta, tenim un molt bon programa, nosaltres prenem més que s'apliqui el nostre programa que no pas l'estètica en aquest sentit, és molt senzill que la CUP es carregui Convergència, no cal ni justificar-ho pràcticament, en canvi és molt difícil de justificar que la CUP treballi amb Convergència. Nosaltres vam veure marge de negociació, vam fer un acord de 12 punts, hi havia acords molt senzills, era molt de programa, d'intentar aplicar el programa, com treballar la zonificació escolar, instaurar una targeta resident per l'aparcament, fer un estudi sobre la viabilitat econòmica de la internalització de serveis municipals, com és el cas de la Brossa, i nosaltres consideràvem que no eren coses transgressores, no eren coses anticapitalistes, sinó que era una cosa de sentit comú, de portar l'economia, macroeconomia, al sentit comú que és el que fem les persones al nostre dia a dia, amb els nostres salaris i amb les nostres despeses. Tan sonat era realment aquest acord que els 12 punts que hi havia, la gran majoria no s'han complert, és que s'han complert s'ha quedat totalment a mitges. A més enllà d'aquesta qüestió amb el tema del pressupost, vam intentar fer mocions que servissin molt treballades, cada vegada que portàvem una moció la portàvem molt ben treballada amb la resta de grups municipals, com és el cas d'una targeta d'una DEM, nosaltres dèiem una qüestió social, ja que avui parlarem de qüestions socials, dèiem no pot ser que les persones que tenen una necessitat alimentària hagin d'anar amb un menjador social, fer cua al carrer amb la canalla, tenen moltes diferències, no tothom que està en un menjador social té la mateixa característica, vam intentar fer això, aquestes propostes així s'aproven per unanimitat, però no s'han aplicat cap ni una. Després del tema mocions vam intentar crear espais de treball conjunt, treballar des del raonament. Nosaltres si tenim discursos perquè ens el creiem, si ens el creiem és perquè hem analitzat la realitat i hem arribat a una conclusió. Per tant, dèiem, si fem el mateix raonament amb la resta de gent, com que són raonaments irrefutables, doncs podrem arribar a consensos. Doncs bé, vam crear una comissió especial de treball de refugiats, de civisme, d'habitatge. Ja sabeu, l'ordenança civisme es va aprovar a fer una nova, fer un procés participatiu,
tant es van creure aquest procés participatiu que hi havia més tècniques que persones participant. De fet, en moltes de les reunions hi havia 5-6 persones a les reunions de procés participatiu per fer una governança de civisme. Per tant, no hi ha hagut el més mínim marge per poder treballar com a CUP amb aquest govern. Tanmateix, nosaltres, lògicament, insistíem, hi ha unes qüestions socials que són molt importants, per tant, vam intentar adaptar-nos a la llei, que a vegades és el que aquestes impremien, però nosaltres vam intentar adaptar-nos a la llei. Vam demanar fer una comissió especial de treball sobre polítiques d'habitatge. Hi ha una llei que diu que si un banc té un edifici, té una casa més de 2 anys sense fer-ne un ús, se'l pot sancionar ficant una sanció coercitiva no té una mentalitat recaptatòria de guanyar diners, sinó de fer que el banc posi aquest pis a disposició, que posi al lloguer social o que el cedeixi al servei social perquè el pugui fer un ús. El que s'entén és que si un banc té un pis al voltant durant més de 2 anys no n'hi s'ha fet ús, per tant, un lloguer de 300 euros o de 200 euros que hauria de ser un lloguer social, un surt d'en guanyat. Doncs bé, evidentment, la bona fe no regna en aquesta ciutat i el que ha acabat passant és que s'han obert període de negociació amb tots els bancs que tenen aquestes sancions econòmiques per tal de veure si hi ha un mecanisme perquè el banc cedeixi els pisos a l'Ajuntament. Això, evidentment, com sé bo. El problema és que aquests pisos els bancs han dit que en 5 anys n'aportaran uns 30, però que els cediran a l'Agència Catalana de l'Habitatge, que aquesta els ha de remodelar i quan estiguin en bones condicions els cediran als serveis socials. Què acaba passant? Que ni se'ls sanciona econòmicament, una sanció que quan tu la tens la pots revertir en polítiques d'habitatge, ni acaben cedint marges. Per tant, una altra vegada, molt de moviment, molta fotografia i absolutament res. Una qüestió similar a la cosa del tema ordenança de civisme. No? L'alcalde de la ciutat sempre diu que hem de tenir la ciutat ordenada. No? Ordenada, jo tinc la meva habitació. La ciutat el que fan és governar-se. Una ciutat se governa, el que s'ha de fer és adaptar-la al ritme del més lent, veure que aquí va més lent per fer valent, parlar, veure si se'n poden fer... Què necessita exactament? Doncs no, en aquesta ciutat el que fa és fer una ordenança de civisme que està dividida en 3 blocs. Un primer bloc que és copiar literalment articles del Codi Penal, és a dir, que segons l'ordenança de civisme de Reus no es pot portar una pistola pel carrer, doncs està molt bé, però encara que tu diguis que si no la vas portar, per tant, és dividida aquest article. Hi ha tota una part d'articles que fan referència al civisme que haurien de formar part d'ordenances municipals, com és el cas del soroll de la via pública o de la publicitat, que nosaltres dèiem, escolta, tens ordenances de publicitat de l'any 79, no sé de quin any sou, jo sou l'any 98, o sigui, imagineu-vos, no? Fem una cosa, parlem de l'ordenança del soroll i aquests articles que poden estar prou bé, doncs posem-los aquí i remodelem aquesta, de cap manera. Llavors hi ha tot un altre seguit d'articles que fins i tot vulneren els drets fonamentals recollits a la seva pròpia Constitució, com és el cas de la mendicitat. És a dir, a Reus està multat amb 750 euros que algú s'assegui al carrer i demani monedes. Això és l'ordenança de civisme que teníem a Reus. Nosaltres, lògic, demanar moina o un contenidor, o sigui, això està castigat amb 750 euros. De fet, en una de les reunions que jo usava els menys al cap, digués que no pot ser que tu multis algú que no té diners per menjar. És que no entra en cap, no té cap raonament lògic. Doncs el cap de la Guàrdia Urbana, el senyor Pagès, una persona que segueix sent cap de la Guàrdia Urbana i té una sentència ferma per violència masclista i que segueix donant una pistola pel carrer, me va respondre que amb ell i que els botiguers de la ciutat no els agradava veure si anaven pel carrer. Si aquest és el nivell que ens hem anat trobant. A partir d'aquí, nosaltres, a final d'aquest any 2016, hem seguit insistint, vam intentar fer 2 espais nous, un per treballar, ja que no ens havíem sortit amb el tema d'ordenança de civisme, treballar l'ordenança de l'ús de la via pública, perquè moltes coses van relacionades, perquè l'ordenança de civisme diu que no pot jugar a pilota pel carrer, per exemple, en una plaça. Llavors vam voler treballar l'ordenança municipal de la via pública, se'ns va dir que no, lògicament ja sense excuses, ja vist que no passava absolutament res, ens van dir que no, i vam demanar crear un espai de treball per treballar un nou model de seguretat. Els darrers mesos de Reus hi ha hagut moltes queixes perquè des de l'aprovació de l'ordenança de civisme la Guàrdia Urbana ha incrementat molt la seva activitat i està sancionant de forma molt exagerada a tothom que els dissabtes a la nit o els dimarts a la nit va de bar en bar i porta un cop de plàstic. Però quan diem que incrementa molt aquesta pràctica vol dir que amb els cotxes es pugen pel passeig Mata i persegueixen a la gent fins al punt d'aturar-los, vacilar-los i arribar a qüestions doncs, una pràctica totalment qüestionable des d'un punt de vista de seguretat. I que hauria d'estar qüestionat des del propi cos de policies, evidentment. No? Llavors, a partir d'aquí, veient que nosaltres vam dir, escolta, no t'aportarem el nostre model de seguretat, perquè segurament no ens posarem d'acord, però fem una cosa, creem una taula de treball
i parlem de quin és el model de seguretat, perquè per nosaltres la seguretat va molt més enllà de que hi hagi agents de guàrdia urbana, que hi hagi molts agents dels Mossos d'Esquadra o que hi hagi molta policia al revés. La seguretat per ells de la convivència. Per tant, treballem un nou model de convivència en aquest sentit. La resposta no cal que la digui, no? Llavors, vist que no hi havia marge absolut per treballar en cap de les qüestions socials, vam estar comentant en diferents moments de l'assemblea i companya, entre ella la Marta, per exemple, vam dir, hem de canviar, hem de tornar a fer un discurs pedagògic, hem de tornar a fer entendre que la seguretat en aquest sentit no és tindre molta policia, sinó, i que hi hagi un codi molt, molt repressiu, sinó entendre, buscar la convivència i que la gent entengui que la seguretat del cap i a la fi és que hi hagi una convivència, que hi hagi una sensació de benestar. És a dir, jo no sóc una persona que visqui amb seguretat si tinc el sostre a punt de caure. No sóc una persona que visqui amb seguretat si m'alimento només a base de pasta i d'arròs, perquè al moment el meu cos no funciona de cap manera. Per tant, jo no visc amb seguretat en aquest sentit. Per tant, vam voler buscar cinc apartats, que eren cinc apartats per relacionar amb la seguretat. El primer és l'habitatge i la pobresa energètica, aprofitant també el començar amb aquest tema, ara que encara estem a l'hivern, i que fa poc doncs, va haver aquest accident lamentable d'una dona de Reus que havia tallat la llum i que el fet d'il·luminar-se amb espelmes doncs es va dormir i llavors es va cremar la casa i es va morir en aquest incendi, era una persona de serveis socials. Consideràvem que la pobresa energètica en aquest sentit ens demostra que vivim en un conflicte d'interessos, és a dir, o hi ha algú que guanya diners o tu vius en bones condicions, les dues qüestions són innegociables, no pot ser, no? Perquè tu la lògica empresarial del gas natural no se li pot retreure res a gas natural, el gas natural treballa per treure benefici econòmic. Per tant, tu des d'una lògica capitalista no li pots dir absolutament res a gas natural. Què és el que ara ens plantegem? Al revés, això no ho pot gestionar gas natural, perquè igual que una persona que ven pa no regala pans perquè s'ha d'alimentar, doncs gas natural doncs fa benefici econòmic. Llavors nosaltres diem, això no pot ser. Això no pot ser de cap manera, i això també és inseguretat. Llavors, la primera part és habitatge i pobresa energètica, la segona part que volem fer els propers dos mesos és alimentació, sobirania alimentària, després podrem parlar de sanitat, qui d'aquí està segur quan va a l'hospital i li diu «Ostres, si tens això trencat, però fins d'aquí dos anys ho pots tornar». Això no és seguretat, al revés, això és por, és inseguretat i no poder viure el dia a dia. Parlarem de la via pública, també molt relacionat amb el tema de l'ordenança de civisme, com dèiem, l'ús de la via pública, és aquí on es fa la cultura, és aquí on ens relacionem, és aquí on creixem. I després, com últim, la part més ciutadana i part de guàrdia urbana. Per què hem volgut deixar pel final la part de guàrdia urbana? Doncs perquè el que no volíem és precisament relacionar el fet de la seguretat amb el cos policial. Però entenem que a Reus, principalment a Reus, s'ha de treballar molt el tema del model policial. I no és una qüestió de contra policia, al revés, molt menys. De fet, hi ha moviments, el moviment basc, per exemple, que referim per nosaltres, doncs la gent que és militant, a les guàrdies urbanes hi ha molta gent que és militant, és a dir, no és una gran contradicció al revés. L'altra qüestió és si n'hi ha una de la Guàrdia Civil o de la Policia Nacional. Però comparant de la Guàrdia Urbana pot ser un cos policial molt de proximitat, que sigui referent, que serveixi per estar al servei, una vocació de servei, no pas doncs, per fer el que s'està fent aquí. També per demostrar una mica que nosaltres intentem anar sempre amb la bona fe, vam anar a veure a la gent de mediació, perquè hi havia gent de fet d'avui, va parlar molt bé de l'Helena, i vam voler parlar amb ells per conèixer-los i evidentment doncs, vam al·lucinar. Doncs vam trobar doncs, un molt bon projecte, unes persones molt ben formades, de fet un dels caporals, que són dos, l'Helena, que és una dona que dona uns 50-60 anys. Es jubila l'any que ve. Doncs imagineu, és clar, que va sense uniforme, evidentment va sense pistola, és professora de màsters de mediació. L'altre company seu que treballa és un dels caporals, que un caporal pallarès, que és educador social, i a més treballen amb dues persones magrebines per poder treballar quan hi hagi qüestions amb la comunitat magrebina. Per una mica la barrera, no? Des d'aquí una visió eurocentrista totalment, i anar dividint algú que no s'ha de relacionar, doncs, no? Un dels exemples que ens posaven és, escolta, és que si un diumenge una família que és sud-americana té una festa muntada a dalt, no és per molestar-te tu, és perquè aquesta gent es relaciona així, no? Llavors ells intenten buscar molt la comunitat, les relacions culturals que existeixen. Què passa? Doncs que no tenen recursos, no tenen agents, no tenen visualització, no tenen res. Llavors nosaltres vam dir, escolta, considerem que és un projecte, és un servei molt bo, molt necessari, que millor que quan hi ha un conflicte, que hi hagi algú que te segui en una taula i et faci entendre per què aquesta persona actua així i per què tu no t'has sentat d'aquesta manera. De fet, un dels exemples que ens va posar, que era molt interessant, era d'una dona que estava sola a casa i que al pis de dalt, els diumenges, hi havia un sorollant de la base perquè hi havia un crit. No? I aquesta persona cada dia que sentia el nen a dalt cridant els diumenges es posava histèrica, trucava a la policia i jo això no ho aguanto, no tinc per què aguantar-ho.
Què va acabar passant? Doncs que se va posar l'equip de mediació, aquesta dona va acabar explicant que ella no tenia fills, que no tenia nens i que no tenia un conquistar i que els caps de setmana volia això, i que llavors, doncs, que realment li feia molta ràbia, clar, treballar amb psicòlegs o amb educadors te fa treure aquestes coses, no? Quina és la solució? Doncs que els diumenges aquesta dona està amb el crio. Mireu quina diferència, com un cos policial pot fer un molt bon servei en aquest sentit i buscar solucions en lloc de reprimir. Llavors nosaltres considerem que hi ha molt de marge, evidentment el de la Guàrdia Urbana, per haver fet molta pedagogia, volem deixar al final, que s'entengui que nosaltres no volem negar de ningú, sinó que volem treure un fruit de tots. I per tant, en aquest sentit, volíem ficar molt l'accent en les polítiques socials, en aquest sentit, ja acabo, En aquest sentit són molt importants, no? Perquè quan la seguretat la relaciona molt amb, la volem relacionar molt amb les polítiques socials en aquest sentit, i quan una persona se'n va a serveis socials i demana ajuda perquè diu que té una necessitat, el que vol aquella persona és una solució. No? En canvi, aquests locals acabem trobant, doncs, que existeixen un fart de protocols que s'han d'aplicar, també els professionals, jo soc educador social i tinc un fart de protocols quan treballo que dic, això no és útil, això no serveix a la persona que jo estic treballant amb ella. Què acaba passant quan una persona es troba en aquest sentit, doncs, que s'estigmatitza, s'humilia, es veu castigada i no torna a serveis socials. I aquest és un dels mecanismes que utilitza aquest sistema d'estat del benestar, el capitalisme, per no haver de trobar tothom, perquè evidentment nosaltres no, mitjançant aquest funcionament no hi ha recursos per ajudar a tothom que ho necessita. No? Llavors, el que acaba passant és que les polítiques socials només serveixen per aturar el cop, perquè tu no callis, perquè tu segueixis depenent per sempre, i com que en depens no diguis res, en canvi no serveixen per deixar-les de necessitat que nosaltres considerem. Crec que he donat mil voltes, però espero que se m'hagi entès una mica. Ara el Miquel Atxo us explicarà l'experiència que han tingut dels Guiamets. I una altra vegada que hi t'haguessis vingut. Vale. Bueno, hola. Jo avui, o sigui, és un alcalde que m'ha dit ell, però jo parlo en nom de tots els que estem a l'Ajuntament, O sigui, no us penseu que és cap cosa individual. I sobretot les coses tècniques, és d'agrair, doncs, a un regidor que tenim, que és tècnic, i que gràcies a ell, doncs, moltes coses tècniques amb tot el que relacionat amb l'electricitat ho hem pogut fer. Bé, quan parlem de seguretat, quan l'Edgar em va dir que parléssim de seguretat, una mica jo vaig voler buscar el que és la llei natural, no?, de la seguretat. La seguretat no és en cap cas estar vinculat al monopoli de la força. La seguretat, si busquem, repeteixo, aquesta llei natural, és confort. Nosaltres no estem més segurs quan veiem gent armada pel carrer. No, estem més segurs quan estem a casa i estem a gust, no? O sigui que hem d'aprendre també a no deixar-nos que ens roben les paraules. A vegades les paraules ens les roben, no?, qui sigui, i fan que perdin sentit, no?, i que associis seguretat amb un cos armat o amb el monopoli de la força. Val? Llavors, hem de... Jo per començar vull que entengueu això, no?, de que jo parlaré de la seguretat com a confort. Val? En l'actualitat hi ha el concepte de seguretat ciutadana, que és un concepte que sobretot va quallar a finals dels 70, principis del 80, quan la societat del benestar es va veure, doncs, que s'anava a Norris, no? I llavors personatges com la Thatcher o el Reagan, no?, que són dos personatges, doncs, molt conservadors, van començar a difondre això, no? Seguretat ciutadana. La gent havia d'entendre que la seguretat, perquè sentissin segurs, havien de veure moltíssima policia, havien de veure, doncs, molts cossos armats, havien de ser que l'Estat, que repeteixo, és el que té el monopoli de la força, té molts exèrcits, molts missils nuclears, val? Això ho hem de canviar. Hem de canviar aquest concepte i hem de buscar el que és el confort. Si em permeteu, nosaltres ho diríem una mica amb... sobiranies i empoderament. Val? El primer que hem d'entendre és que vivim en una comunitat, no? El nostre cas és un poble de 300 habitants i l'hem d'entendre com a comunitat, que és molt diferent, que és molt diferent del que fan a les eleccions, no? Això es posa a la ciutat també passa, de dir, serem el poble unit. No, mentira, no seràs el poble unit. Vas a votar, però no ets el poble unit. Hem d'entendre com a comunitat. Llavors, el confort l'hem d'aplicar a la comunitat. I l'hem d'aplicar
entenent la comunitat. L'hem d'estudiar, l'hem d'entendre i hem de buscar aquelles coses que facin que la comunitat es senti confortada, es senti segura. Per arribar-hi, doncs, ens hem d'empoderar, no? Hem d'agafar certes coses, perquè si no no hi podem arribar. I hem de ser sobirans. Si aconseguim ser-ho, la nostra comunitat viurà millor. Què han fet nosaltres? Bueno, hem començat doncs, sent sobirans amb l'electricitat. Nosaltres vam dir, ostres, l'Ajuntament dels Guiamets té un munt de comptadors que són d'Endesa. Endesa són les males persones, són, no? Així. Hi ha l'Azmar, el Consell d'Administració, per exemple, o González, llavors dius, ostres. I vam dir, passem-nos a una cooperativa. Som catalans, el cooperativisme és ADN, ens vam passar som energia. Què aconseguim? Doncs aconseguim que de moment a la nostra comunitat, si mai li tallen la llum amb algú per pobresa energètica, almenys l'Ajuntament tindrà la consciència neta, dirà, bueno, almenys nosaltres no hem col·laborat amb res d'això. Val? Continua amb l'electricitat. Ens fem de som energia, molt guai, no? Ostres, que guais que sou. Però no n'hi ha prou, no n'hi ha prou amb això. Llavors, com que ens hem assessorat per rebaixar potències, per passar-nos a llums leds i fer totes aquestes coses, doncs hem vist, no? Exercim la nostra sobirania, hem aconseguit més coses, que és pagar menys. Com que paguem menys, tenim més diners, som més sobirans, no? Encara més. A més, nosaltres hem analitzat la nostra comunitat. En un poble del Priorat de 300 habitants, la majoria de la població és població gran, és població que no té accés a moltes informacions, és població que arriba a molts de nosaltres, quan ens arriba la factura de llum no entenem res, no? La diària, què dius? Llavors què hem fet? Doncs hem contractat un assessor energètic. És un senyor que la gent de l'Ajuntament hi s'apunta i bé, assessora les persones grans, sobretot, assessora tothom, però sobretot destinat a les persones grans. I què fa aquest assessor energètic? Doncs bé, la senyora veïna meva, la Maria Rosa Calpantoni, no? Bé, és una senyora que té una potència al seu punt de llum brutal. No, clar, la senyora Maria Rosa no solda, no fabrica barcos allà a casa, ella s'ho fica a la lavadora, mira la tele. Clar, per què ha de tindre aquesta potència? Val? Perquè Endesa diu roba, no? És així. I tindrà potència alta, que la pagui, tal. Doncs pues l'assessor aquest, no? Nosaltres des de l'Ajuntament, pensant en la comunitat, perquè estigui confortable i estigui segura, doncs posem aquest assessor. Aquest assessor està a full, el tio al·lucina del munt de gent que ve a portar-li factures, no? Porta 3 setmanes que ve un dia a la setmana i té un munt de gent, va, això s'acabarà, però està rebaixant, està ensenyant a la gent com ha de rebaixar la factura, els hi fa la gestió. I és un servei que nosaltres hem fet des de la sobirania que tenim a l'Ajuntament per haver-nos espalviat diners de pagar a l'Endesa, etc. i per pensar en aquells que són més dèbils, en aquest cas les persones grans, de la nostra comunitat. Val? Bé, amb la Rosa, el mateix. A la Rosa ens veiem al poble, doncs van arribar un dia uns senyors del Consorci i van deixar contenedors de colors, no? Fa molts anys, el 96. Nosaltres vam arribar a l'Ajuntament, vam mirar el contracte, i hòstia, el contracte del 96. I vam descobrir que cada contenidor val 10 euros al mes. Estigui ple, 8. Llavors vam dir, home, hi ha més, 300 habitants, 9 contenidors, no s'omplin mai. Per què hem de pagar? Doncs vam dir, no, no. Ai, els contenidors fora. Els han tret, però clar, la Rosa anem a un lloc. Llavors ens fem porta a porta. Amb els diners que ens estalviem de contenidors, tot i fer porta a porta, continuem estalviant els diners. I les persones grans, doncs en aquest cas, poden deixar la Rosa a la porta de casa i surt més barat. O sigui que traient les urpes, en aquest cas del Consorci de Residus de la Ribera d'Ebre, Terra del Priorat, traient sobiranies que ens havien auto-otorgat dintre el nostre poble, nosaltres els hem espenyut, tot fora, i aire. Val? I hem aconseguit una millora de qualitat de vida, confort i seguretat, perquè tu no has de patir per anar al contenidor, si no podessis a la porta de casa, hem sigut sobirans per decidir-ho i alguns ens estalviem diners. Val? Què més? Els diners. Arribes a l'Ajuntament, no hi ha gaire diners, com comprendreu, i a més és un poble que té un pressupost anual de 400.000 euros, no,
és no res, però està bé el BBVA del Sabadell. Clar, són bancs, bueno, no sé com que canvien, tampoc no ho sé, hi ha la Caixa. Clar, aquests bancs desnonen, no? Llavors nosaltres hem tret tots els diners d'aquests bancs i els tenim en una banca ètica, els tenim a la Caixa Enginyers. Almenys sabem que no desnonen a ningú. I almenys, per part de l'Ajuntament, sabrem que si mai desnonen algú a Guiamets, nosaltres no hi tindrem res a veure, els que hem gestionat l'Ajuntament. Val? Clar, ens hem d'empoderar, però a vegades la gent està molt de moda, no? Tots empoderem-nos, no? Tot és molt guai, però molta gent no sabem el que és. Llavors, com ho fem? Hem de fer pedagogia. Per fer pedagogia hem d'informar i hem d'ensenyar com empoderar-nos i ensenyar a traslladar les decisions que són cada 4 anys, doncs a traslladar-les a més baix nivell. Pot ser una tonteria començar triant el nom dels gegants, però ara, d'aquí a poc, doncs farem un procés participatiu per destinar una partida bastant important de diners a una reforma. No? Hem de fer una reforma al poble i ho farem així. Clar, hem de fer pedagogia, hem d'ensenyar-ho això, no? És una mica el que deia Freire, no? Hem d'ensenyar constantment. Llavors sí, podem ser molt guais, i tenim Twitter, tenim Facebook, tenim de tot. Però repeteixo, la nostra comunitat, nosaltres l'analitzem i tenim un munt de gent que és gran. Hem d'ensenyar-los i llavors, bueno, fet això, si voleu mirar. Ho heu de mirar amb visió no urbanocentrista, però tots sou de ciutat. Ho heu de mirar, bueno, no sé si de riu de pols, però heu de mirar, no mireu com si fos de ciutat, feu un esforç, és fàcil, podeu fer. Us ho mireu, i això és una manera d'informar la comunitat, perquè repeteixo, l'hem de cuidar, és la seguretat i és el confort, no és trucar els Mossos. Nosaltres, evidentment, parlem amb els Mossos, no? Perquè es produeixen fets delictius al nostre terreny municipal, però que vinguin els Mossos cada dia patrullant, no dona sensació de confort. La sensació de confort és que ningú pateixi per la llum, que ningú se senti robat per una companyia elèctrica, o ningú se senti robat perquè l'impost de les basures és molt alt. Amb això que us he dit dels contenidors, nosaltres bonificarem. Bonificar vol dir que la senyora Maria Rosa, que viu sola, que té 76 anys i que genera molt pugueta grossa, doncs aquesta senyora li baixarà els impostos, no? El seu perfil. És lògic. És donar-li confort. Perdó, no estic massa acostumat. Però... Ha generat dubte, a veure si... Llavors... La informació i traslladar aquest empoderament, no? Traslladar a la comunitat, s'ha de fer molta pedagogia i s'ha d'anar ensenyant que tots formem part de la comunitat. Que repeteixo, no vol dir Pueblo Unido, todos, no. Això és demagogia vil. El que hem de fer és que la gent participi. Val? La gent s'ha de sentir partícep. Si es sent partícep, té aquest concepte de comunitat dintre i se sent segura i confortable. Una altra qüestió, no? Que sembla xorrada. Els aparcaments. No, els aparcaments. En un poble petit costa molt aparcar. No? La gent es sent de vostres, no puc aparcar, està tot ple de cotxes... Trucar als Mossos, no. Trucar als Mossos i ficar multes no és seguretat, en cap cas. Seguretat és fer pàrquings, i que la gent pugui aparcar als pàrquings. Val? Els Mossos es podrien passar infinit, ficant multes als pobles petits perquè la gent aparca doncs, quan pot. Trucar als Mossos no serveix de res. No dones seguretat si tu truques als Mossos. Si estan els Mossos allà cada dia ficant multes, a vegades s'avorreixen, doncs no dones cap seguretat. La seguretat és fer un aparcament. Val? O sigui que, intentant fer la tripulació d'aquestes tres paraules, el que ha de buscar és que la comunitat es senti confortable. Si es sent confortable, es sent segura. Llavors, no sé si les coses que us he explicat com a efecte, com a coses pràctiques, us serveixen, d'exemple. Però és una mica el que nosaltres busquem. És evident que quan la CUP arriba a un ajuntament no crema el Palau d'Hivern ni mata els arbres, no? És complicat, no es pot fer.
Val? I menys en un poble de 300 habitants. Però sí, sí que pots demostrar doncs, que hi ha altres maneres de gestionar i que sense ser superrevolucionàries, sense ser una cosa doncs, exagerada ni superescarrenosa, però sí que canvies la direcció de com estan anant les coses. La seguretat tal com la tenim concebida, o tal com jo us he definit, estem superinsegurs. Estem esclaus de companyies que acaparen l'aigua, els bancs, l'electra. Llavors és qüestió d'anar, com si hi haguéssim un de tentacles, anar-nos traient no? I anar recuperant espai. Tot aquest espai que recuperem deixa de ser d'aquells que ens generen inseguretat. D'acord? Doncs bé, més o menys era això que volia explicar-vos. Molt bé. Aquí ves, sí, les dues coses que hi hem xerrat, que crec que són més importants de veure els guionets, són aquestes dues coses, no? El que comporta traslladar aquesta macroeconomia, que ens diuen que això és molt complicat, que això no es pot entendre, doncs traslladar-ho a la quotidianitat, que ells que han fet. Escolta, en tenim 100 pessetes, en queden 50, com podem fer en aquell 60, i d'aquestes 60 com les gestionem? O sigui, al cap i a la fi, això no hauria de ser difícil. I l'altra qüestió és que realment Guiamets estan demostrant que hi ha marge per poder utilitzar les institucions amb una finalitat social o que treballi la seguretat de les persones, l'únic que fa falta una mica és canviar el subjecte al qual dirigeixes, però clar, ens entenem molt mitjà d'aquesta societat capitalista perquè hi ha el subjecte al qual la institució es dirigeix que el subjecte que està allà, mentre hi hagi banquers empresaris governants es dirigiran a banquers empresaris. Ara l'Alu, que més de ser tècnica de consum, ara al·lucinarem amb l'Alu, més enllà de ser tècnica de consum, també és militant de les endavals, va ser regidora, i jo també tinc moltes ganes de consum. Bé, jo m'enxico, vale? Jo us explicaré una mica l'altra cara de la moneda, val? Si jo vull explicar la història de los macros. Jo tinc la sort de treballar defensant el consumidor, val? Jo porto l'oficina de consum de del CAP i tinc la sort, o sigui, puc parlar amb Endesa i puc tenir l'home d'Endesa davant, no? I dir-li les coses, no? Vull dir que això crec que em dona uns privilegis que la majoria, bueno, ningú té, no? I que al final, doncs, bueno, en aquest sentit, de fet, sóc la secretària arbitral que fa tot el tema energètic aquí al Camp de Tarragona, perquè com deia, saben que m'estimo molt a tota la gent de les elèctriques, llavors sí que és un dels meus temes com que jo estic allà. A més, perquè cada dia, no, vas veient com van evolucionant el que són les seves maneres d'actuar davant de la gent. Llavors, està molt de moda parlar de pobresa energètica i, bueno, de tots aquests temes així que van sortint de consum, però a mi sempre m'agrada explicar el que al final els mitjans de comunicació no acaben explicant, perquè crec que estem cometent molts errors en com resoldre la qüestió de la pobresa energètica. El Miquel ho ha explicat molt bé, tota la qüestió de la seguretat, no? I crec que després d'uns minuts, quan acabeu de sentir una mica el que tinc ganes d'explicar-vos, doncs realment començarem a ser conscients de com d'insegurs estem davant del mercat elèctric. Es pot dir insegur, es pot dir desprotegit, o sigui, tot un seguit de paraules que poden caracteritzar això. El món de les elèctriques és un univers, val? O sigui, hi ha llibres i llibres, hi ha intríngulis i és molt difícil trobar informació. Avui us porto la que jo crec que us pot sorprendre més o una mica molt resumit, no? El que us pot donar una idea de com està muntat tot això, val? Però que sapigueu que és un resum, molt resum, que podríem estar dies i dies sencers parlant d'això. Llavors, al final, el que deia en Miquel, no, del confort, sí que la llum s'ha convertit en un bé de confort, però si us fixeu, a mesura que hem anat avançant, si abans se n'anava la llum, encenem una espelma i més o menys resolíem, no, el problema. Però si ara se'n va la llum,
ens quedem sense moltes altres coses. Perquè ens quedem sense veure la sèrie, ens quedem sense carregar el mòbil, ens quedem sense... O sigui, tot un seguit sense cuinar, no? Tot un seguit d'hàbits i activitats quotidianes que sense que ens n'haguem a donar són dependents de la gent. Això tampoc està fet expressament. Al final, tot el que estem en negoci, no? O sigui, és com, o sigui, això de les actualitzacions, no? Del WhatsApp, del Facebook, això, al final és per generar-nos com més activitat, més dependència, que acabem consumint més megas, que necessitem comprar més, i tot això és una generació, però això potser ens podem adonar una mica, no? De dir, mira, ja hem posat això perquè puguem consumir més. Però la qüestió aquesta ha sigut molt gradual i al llarg del món del temps, però som grans dependents de llum, i que s'apagui la llum vol dir que no puguem arribar a pagar el rebut de la llum, vol dir que se'ns acaben moltes altres coses. O sigui, que no només és confort d'estar allà assegut, sinó que fins i tot és confort a l'hora d'estar connectat amb la societat o no. Val? Llavors, tot i que aquest bé s'hagi convertit en tan bàsic per nosaltres, som el preu bàsic més alt, o sigui, sempre em refereixo a l'estat espanyol, que és on està Marc Legal i això. Paguem el preu bàsic més alt de tota la Unió Europea, val? És a dir, França, Alemanya, o sigui, tots aquests paguen la llum més barata que nosaltres. Val? Si afegim els impostos, com que per exemple Alemanya o així té els impostos molt elevats, però després també cobren uns impostos més elevats i això, però tot i així seguim sent els quarts que paguem el preu més alt. Val? Som els que paguem la llum més cara. Val? Això és important saber perquè moltes vegades la gent no ho concep, no ens en entenem. Tot i així, hi ha un principi d'igualtat que vol dir que això amb el telefonia mòbil també passa. Que visquis on visquis de tot el territori, la xarxa t'ha d'arribar a casa teva, val? I que visquis on visquis, hi haurà un preu unitari per tothom. És a dir, que si jo visc a Escó, per mi és molt fàcil, l'energia és molt barata a casa meva, però si hi ha un altre que viu al Pirineu, doncs, si arriba al Pirineu li és molt difícil, serà més cara, però el preu s'equipar, tothom paga el mateix. Això és el principi d'igualtat. Sort que tenim això. Però tot i així, que són aquests poquets, no, inputs de protecció, seguretat que encara tenim, tot i així, perquè us feu una idea de com estem, al mes de gener d'aquest 2017 hem pagat de mitjana, vale, un 29% més que el mes de gener de l'any passat. Què vol dir això? Vale? O sigui, normalment, de mitjana, al gener del 2017 la factura era d'uns 62 euros, val? I la factura mitjana de gener del 2017 ha sigut de 81 euros. Vale? Llavors, en un any hi ha hagut aquesta diferència. I a més, portem 9 mesos consecutius que la llum ha pujat, val? 9 mesos. Després hi ha tots aquells que teniu termini fix, que això és una explicació molt llarga que avui no la faré perquè és molt tècnica i no tinc interès. Però el preu en si la llum, quan se us toqui veure la quota, els que teniu fix, ja crec que és que ara us ho podireu. Val? Llavors, davant d'això, jo us parlaré avui de com hem arribat a aquesta inseguretat o a aquesta desprotecció en el mercat energètic. Vale? M'agrada molt explicar això. Aquí, a l'estat espanyol, bueno, allà, aquí, el que sigui, hi ha un oligopoli. Val? O sigui, hi ha moltes empreses que són les que tenen el negoci. Val? Aleshores, el 1890, me'n vaig una mica allunyat, però és que si no, no... El 1890...
que l'electricitat serà una activitat privada d'utilitat pública. Val? És a dir, que hi haurà empreses privades que serviran aquesta electricitat. En Primo de Rivera, el 1920 i alguna cosa, però exactament no sé, bueno, en Primo de Rivera, val? L'electricitat es converteix en un servei públic. Val? És la primera vegada que la ciutat comença en un servei públic. Val? I sí que és la primera vegada també que regula, encara que estigui encara en mans privades. Val? El 1944, data molt important pel món energètic, apareix un S. Algú sap el que és un S? La patronal elèctrica espanyola. Vale. O sigui, jo veia res del món a parlar de l'electricitat i ningú, a excepció de ells, ningú sap què és un ESA. I un ESA, bueno, és la gran culpable de que nosaltres patim la pobresa que estem patint, la desprotecció, la inseguretat que estem patint. Per tant, això demostra que tota la qüestió del tema elèctric és una qüestió molt de soterrani i que no es surt gaire bé. UNESA és la Unió Nacional d'Elèctriques Espanyoles, no sé què. Són 17. Són 17 companyies, va? Que les més fortes són Gas Natural, Iberdrola i Endesa. Vale? Llavors, des de l'aparició d'UNESA fins al 1979, UNESA el que fa és ocupar-se de la política energètica. O sigui, són aquestes 17 companyies amb Gas Natural, Iberdrola i Endesa al capdavant els que fan i dissenyen com seran les polítiques energètiques de l'Estat. Llavors, el que fan és un model d'explotació unitària nacional, val? I sí que s'encarreguen de tot el cicle. Un incís, vale? L'energia, tenim el transport, tenim la generació, tenim el transport, tenim la distribució i tenim la comercialització. Vale? Avui només hi ha tres empreses que facin tot el cicle, que són aquestes tres, Endesa, Gas Natural i Iberdrola. Vale? Les altres, com per exemple Som Energia, només és comercialitzadora. Sí? Una mica, perquè això després és important. Llavors, UNESA el que fa és dir com es farà tot això, perquè veieu que ja des del 1944 estan manant aquesta gent. Vale? Llavors, a més, també posen els preus. O sigui, del 44 al 79 posen els preus i una cosa més molt important que els preus, suggereixen les inversions. Si ells diuen quines inversions es faran a la xarxa elèctrica. Vale? Després veureu per què és tan important això de les inversions. El 1979, vale? Aquí és quan comença a governar, gràcies, comença a governar UFD, el 79, es fa el PEN, el Plan Energético Nacional. I comencen a arribar algunes coses bones, no gaires, eh? Què arriba amb aquest Pla Energètic Nacional? Que la Constitució, amb l'article 128.1, digui que la llum és d'interès general. Val? Que vol dir doncs, que aquestes estan manant tots els preus i això, però que va per damunt el que és l'interès general. Llavors, el 1985, es crea la Societat Estatal de Red Elèctrica Espanyola, Red Elèctrica, que encara existeix. Eh? I amb això, UNESA deixa de gestionar les polítiques de les xarxes i es gestionen des d'aquí. Vale? Es crea un real decret que el que fa
és idear la tarifa. Val? La tarifa és el, això que us he explicat abans de l'eina redistributiva, que visquis on visquis, està arribant la llum al mateix preu que qualsevol lloc. Què més? Si us hi fixeu, abans de seguir, és tan important el sector energètic a l'estat espanyol i a tant de negoci que sempre que hi ha un canvi de govern, el primer que es fa és canviar la llei de temes energètics. Aquí és el, quan entra la, després de la legislatura constituent d'Adolfo Suárez, és la primera legislatura ja després de la constituent d'Adolfo Suárez i fa el plan espanyol energético, i el 1985 és el primer any de Felipe González, va? I fa red elèctrica. El 1997 es fa una nova llei del sector elèctric. El 96 és l'any que entra l'Aznar al govern. I el 97 ja fan la llei del sector elèctric. Val? Sempre és el primer que es canvia. 97, la llei 54.997. I aquí llegaron los malos de verdad. ¿Vale? Sí, aquí era una mica... Bueno, aquí hi havia encara la dictadura i tot, un mestre govern això. Aquests d'aquí ho arreglen una mica perquè treuen tot el tema aquest de l'interès general. Creen, no?, les xarxes, o sigui, una mica els consorcis que governen des del públic. Però aquí, amb el govern de José María Aznar, el subministrament elèctric deixa de ser un servei públic i passa a ser, amb lletres, literalment, un subministre als demandants. O sigui, està considerat com un subministre als demandants. Què vol dir això? Doncs que el sistema elèctric, és a dir, que totes les elèctriques només podran subministrar electricitat a qui ho pugui pagar, perquè és un subministre per a aquells que ho demanin. Si jo no tinc diners i no puc pagar la llum, no seré demandant d'aquest servei. Val? Això canvia molt les coses, perquè no és com les escoles, que tu sigui com sigui al final i acabes anant. O sigui, tu, si no tens diners per comprar la llum, doncs no la compres. Vale? Això és una de les, des del meu punt de vista, no?, de la protecció del consumidor, és una de les estirpades més bèsties. Què més? Doncs això fa que les empreses, a més, ja ho anàvem fent, segueixin fent aquestes inversions. Aquestes inversions que s'han anat fent a suggerència de les empreses, val? El que ha passat és que, com que ningú més controlava les inversions que es feien, ens ha fet que ens trobéssim en una xarxa sobrecapacitada. Val? I avui en dia tenim una xarxa sobrecapacitada, vol dir que tenim moltes centrals tèrmiques, moltes centrals de tricicle combinat, que no es fan servir, centrals hidroelèctriques, o que no es fan servir, que es fan servir poc, o sigui que no calia que haguessin invertit tant. Quines repercussions té això? En el govern de José María Aznar les inversions estan en mans de les primades i l'administració sí que té la regulació de les necessitats totals del sistema. Val? Com que hi ha un excés de capacitat, val? El que estem fent és pagar unes compensacions que han demanat aquestes, UNESA, per a aquestes inversions que han fallit. Vale? Però això la llei ho permetia. Llavors, perquè entengueu això, és que això és una mica complicat, eh? Com es tradueix això? El Miguel Ángel, que és historiador, ell, mirant una factura de la llum, doncs podria ser un anàlisi històric de tot el que ha passat en aquest país. Perquè amb això ens hem trobat que tenim una factura que té, per una banda, el cost d'això, de la generació, del transport, de la distribució i la part que es queda la comercialització, però per altra banda, que és una de les més grosses, té les compensacions. Ho enteneu això, les compensacions, una mica? Si és que UNESA s'ha dedicat a fer centrals tèrmiques, i tot això s'ha de mantenir, a més està infrautilitzat,
Llavors, al final, la factura, tu pagues això, val? I pagues que això es mantingui, perquè això no es tanca, està, existeix i s'ha de mantenir. Quin, o sigui, això seria el cost real de l'energia, és a dir, l'únic que hauríem de pagar, i això són uns costos imaginaris, no?, que s'han anat traient, que s'han anat traient un S, vale? Això és el 38% de la factura, i això és el 62. Vale? Per tant, ja d'entrada estem pagant un 62% que no ens toca. Altres pagaments, no només això, eh? Sí, hi ha les compensacions, però hi ha altres coses. Per exemple, tot això, perdó, s'inclou amb els temes de potència, impostos, peatges, i està tot aquí, vale? El consum és el consum, és el 100%. Per exemple, hi ha una compensació que es paga a les nuclears per la seva, pel seu manteniment, perquè costa el doble de mantenir que una central hidroelèctrica, per exemple, i per la seva vigilància, el que és la seguretat de les nuclears. Hi ha uns pagaments que també es fan per mantenir la capacitat constant de totes les que estan infrautilitzades, no? O sigui, com us he dit, hi ha moltes centrals tèrmiques de cicle combinat i hidroelèctriques que estan obsoletes, que estan infrautilitzades i aquestes s'han d'anar pagant, val? També hi ha un pagament del que es diu cost de transacció de competència, val? Això, el cost de la transacció de la competència és perquè quan va sortir la nova llei que tenim ara, que és del 1997, vale? Les elèctriques van considerar que amb la nova llei del 97, que és la que tenim ara, tenien pèrdues, val? Perquè clar, perdien poder de decisió, per exemple. Llavors el que es va fer és fer una compensació per si algun dia tenien pèrdues o per si algun dia sortien perjudicades per la llei, perquè al final no s'ha demostrat mai que sortissin perjudicades. Hi ha una altra compensació que és que quan es va deixar penetrar al mercat elèctric a les renovables, aquestes van dir, ostres, ara perdrem quota de mercat perquè si surten moltes renovables nosaltres no guanyarem tant. Llavors hi ha una compensació per suportar els riscos que tenia que aquestes perdessin quota de mercat per les renovables, pèrdues que encara no s'han demostrat mai. Hi ha una altra compensació perquè no desaparegui la mineria. Val? O sigui, hi ha moltes més, eh? Però ara ja no són com molt detallistes. O sigui, tot això és el que nosaltres anem pagant amb la nostra factura. Val? Aleshores, on anem? Aquí... Va. Clar, tot això no ho explica mai ningú. Bueno, potser algú ho ha escoltat, eh? Però això la tele no ho explica, no? Llavors, al final, el que ens adonem és que totes les mesures de crítica o de denúncia o d'intentar resoldre la pobresa energètica i això no parlen mai del que realment seria fàcil d'atacar. És tot aquest 62%, val? Que UNESA s'ha anat inventant a base d'això, de fer inversions i fer coses. Llavors, una altra cosa molt greu, diguem així. Aquest 62% està clar que, o sigui, és un espoli, o sigui, les empreses aquestes ens estan robant cada mes de la factura un 62%, perquè són despeses que nosaltres no hem de pagar. O sigui, nosaltres no hem de pagar per si algun dia elles perden quota de mercat perquè si les renovables els hi prenen el mercat. No, si això és que no té cap sentit. Però és que a més, UNESA té tanta força que, clar, tot aquest circuit que suposa el 38% de la nostra factura, sabeu qui el calcula? O sigui, el cost real, bueno, el cost de l'energia que va d'aquí a aquí, el calcula UNESA. UNESA li diu a l'Estat quin és el preu i l'Estat s'ho creu. Vale? Però és evident, a més està demostrat, que infla molt el preu. Això tenia molta... Això. Hi ha el...
el que és el cos econòmic i el cos de la llei, el cos regulatori. Bueno, no sé si. Val? O sigui, un S suggereix el preu, vale? I l'estat s'ho crea. Llavors, un S va incrementant cada cop més el preu. Llavors, mai ningú, bueno, sí, a nivell públic, mai cap entitat pública ha comprovat quant val portar l'energia des de la central de Sallent, de la Torre Capdella, fins a les cases de la gent. Clar, seria, segurament que seria una quantitat molt més reduïda. O sigui, el preu de l'energia el posa Endesa, Gas Natural i Iberdrola. Vale? Llavors, quina seguretat tenim? Perquè dins de tot això, clar, el govern fa veure que sí que està per nosaltres i sí que fa lleis i coses per protegir-nos, val? Perquè tot això, la pobresa energètica, ara està superactualitzat. Llavors, d'una banda, tenim la llei 24/2015, que és una llei que va fer el govern de la Generalitat en base a una ILP que va sortir, vale? Aquesta llei, a banda de que està al Constitucional i la majoria d'articles estan tombats, que és una llei que té molt bones intencions perquè surt de la ILP, surt de tota la gent que va estar amb l'Aliança Energètica i tot això, però a nivell d'aplicació, o sigui, a nivell jurídic, està super mal feta. Què vol dir? Doncs que tenim una llei que és molt difícil d'aplicar. Perquè, clar, està tot fet com per gent que no són experts i ho van haver d'aprovar d'urgència l'agost del 2015, juliol del 2015, perquè al setembre hi havia eleccions. Al setembre del 2015 hi havia les eleccions. Val? Està bastant mal feta. Però és que, a més, està tombada pel Tribunal Constitucional i està tombada pel Tribunal Suprem. Què va tombar el Tribunal Suprem? Clar, aquests màgics d'UNESA, com no tenen més feina que a més de fer inversions, i bueno, clar, o sigui, aquestes inversions, imagineu-vos que després doncs, deuen tenir les seves empreses de... Bueno, de construcció d'infraestructures elèctriques i això, vull dir, tot això és un negoci al final, d'acord? ¿Vale? Doncs UNESA, qualsevol llei que apareix, que li pot treure una mica de benefici, la impugna. I normalment ho guanya tot. Sobretot que UNESA ho guanya tot. Vale? Llavors, per exemple, això que va passar amb aquesta noia, aquesta senyora d'aquí Reus, val? És que d'entrada, Gas Natural hauria d'haver enviat una comunicació als serveis socials, i els serveis socials hauria d'haver respost dient que aquesta persona era usuària, que per tant no li tallessin la llum. Val? Llavors, Gas Natural alega que ell, una llei autonòmica, no el pot obligar a fer aquest tipus de procediment perquè això és un reglament. I el reglament s'ha de legislar d'una altra manera. I té raó. Val? Llavors, això ho han portat al Suprem i ho han guanyat. Si en aquest sentit tenia raó. En el sentit jurídic, eh? Que després, èticament, doncs no és així. Bueno, una mica per aquí. I el Tribunal Suprem ha suspès tot això. Tot i així, el Govern de la Generalitat ara està fent una nova llei que millori tot una mica, perquè eren conscients que a nivell jurídic no estava ben fet, i segueix demanant que s'actuï d'aquesta manera. Llavors, me'n vaig a un dels drames, també. L'abonament social representa que és la gran mesura de protecció a les persones que no poden pagar la factura de llum, vale? Mesura de protecció, mesura de seguretat, com li vol dir. Què passa amb l'abonament social? Bueno, a banda que l'abonament social, ara, amb el canvi de normativa, abans l'abonament social era el preu que quedava congelat amb les factures del 1997, que és quan va sortir l'última llei, val? Ara l'abonament social és la rebaixa del 25% en la factura. Tot i que les persones que reben l'abonament social no ho hem percebut, això, vale? Què va passar el mes d'octubre amb tot això de l'abonament social? Avui en dia són 2,4 milions de llars que tenen l'abonament social, això són aproximadament 7 milions de persones de tot l'estat espanyol amb l'abonament social. Això més o menys són uns
188.000 milions d'euros, vale? Cada any, eh? 188.000 milions d'euros no. Cada any. No, mil no, eh? Eh? Mil me sembla que no. T'has posat un... 188 milions. Ah. 188 milions d'euros. Cada any, eh? L'abonament social. Vale. Doncs pues això, l'abonament social el pagàvem les elèctriques, val? Això va sortir la llei aquesta del... De, bueno, sí, la llei aquesta del 97 i això, llavors el pagaven les elèctriques. El 2000, no, el 2009 surt la llei del bo social, el 2013, val? Bueno, comença, només que apareix el bo social, o sigui, només apareix la llei del bo social, ho impugna, val? El 2013, tot el recorregut judicial dura 2 anys, el 2013 el Tribunal Suprem tomba l'abonament social, el govern espanyol fa una nova llei per adaptar-ho, i el 2016, o sigui, tota la història del bo social és que el govern espanyol treu la llei, UNESA ho impugna, guanya, val? Torna. Llavors, cada cop que UNESA guanya, l'estat espanyol ha de pagar aquests diners que les empreses, les empreses repartides, han pagat als consumidors i a més els ha d'indemnitzar. Val? Aquesta vegada, a l'octubre del 2016, el Tribunal Suprem ho va tornar a tombar, va haver de retornar aquests diners i va haver d'indemnitzar amb 500 milions a les elèctriques. O sigui, al mes d'octubre l'estat espanyol va pagar 500 milions de les. L'estat espanyol no, nosaltres, perquè aquí va la compensació. Jo veig molta relació amb totes aquestes pujades del preu de la llum, perquè aquí hi ha molts diners. Penseu, són 700 milions que hem hagut de pagar de cop a les elèctriques. Vale? Clar, més interessos, eh? Els interessos. Clar, això sí que és veritat que la gent que tenia bo social o sigui, ha seguit beneficiant-se del bo social, vale? Però clar, o sigui, és una lluita contínua. Val? Això també diu molt de les elèctriques, que constantment estan impugnant tot això. Llavors, ara s'ha fet el Real Decret 7/2016, vale? Que clar, si s'impugna s'ha de fer una nova llei per tornar-ho a posar en vigència, perquè si no, clar, l'estat espanyol s'ha de menjar tots els bons socials de tothom. Vale? I ara tornen a fer una nova llei, que clar, és el problema que us diré ara. Totes les solucions, tant de la llei aquesta de pobresa energètica, com la de l'abonament social, com totes les solucions que es donen, val? Mai reivindiquen el que és la rebaixa del preu de la factura, o sigui, o l'eliminació de les compensacions. Val? De fet, ni tan sols l'Aliança contra la Pobresa Energètica ho està reivindicant. O sigui, tot es basa en que algú acabi pagant la factura, ja sigui el govern, però que les elèctriques segueixen guanyant el mateix. O sigui, no estan contribuint gens. No? Sí que és veritat que el José María Aznar és el jefe d'Endesa i el Felipe González és el de gas natural i està tot així. Però clar, per exemple, la nova llei d'ara, de l'abonament social, s'han establert 3 categories de consumidors vulnerables. Hi ha la 1, la 2 i la 3. O sigui, clar, l'entrada d'aquesta llei ja està etiquetant i ja t'està dient tu ets 1, tu ets 2, tu ets 3, no? En funció de la teva renda i això. Clar, seria molt més fàcil que realment es regulés el mercat com ha de ser, que aquest 62% s'eliminés, tots es poguessin beneficiar i no calgués que hi hagués abonaments socials. Si no, hi hauria abonaments socials perquè el preu de la llum no és tan car. Val? Això seria potser la solució més clar. Val? Ah, sí. Això que buscava abans no ho he trobat. Lo del dèficit tarifari, lo d'allò de generacions que ho diu el preu ho marquen les empreses del Nesta, això se'n diu dèficit tarifari. Val? Segurament heu sentit a parlar, sempre a la tele surt molt dèficit tarifari. Això del dèficit tarifari, per mi seria, és un insult, perquè cada cop que tu
et diuen que hi ha un dèficit tarifari, això vol dir que el consumidor té un deute amb les elèctriques, perquè les elèctriques diuen que generar l'energia i portar-la fins a la casa de la gent és molt més car del que realment estem pagant. I això és mentida. Val? Per tant, el dèficit tarifari no existeix. Però els governs, com que segueixen escoltant o segueixen aprovant els preus que suggereix UNESA sense comprovar quin és el preu real d'energia, doncs llavors arribem fins aquí. Val? I ja per acabar, us vull dir els beneficis que el 2015 ha tingut les tres grans, de 2013 no ho he trobat, suposo que el 2016 no ho he trobat, segurament que no ha sortit, val? Iberdrola és la que va tenir més benefici, amb 2.422 milions, Gas Natural amb 1.502 milions i Endesa amb 1.086 milions. Penseu que aquests 188 milions que han de pagar de l'abonament social s'ho han de repartir entre totes, eh? No significa ni el... No he calculat. Hi ha una gràfica que tinc que sí, significa molt poc. 1% del que es guanyen. Però bueno, sí, és el seu oligopoli. Vale? Llavors, clar, la solució o la seguretat o el confort, evidentment, nosaltres, com a consumidors, sí que tenim capacitat per poder actuar en el que és la comercialització, que és l'únic que podem tocar, que és doncs, contractant o som energia o altres tipus d'elèctriques que trenquin amb aquest oligopoli. Però al final, la distribució, la generació, transport i distribució, aquí el 98% és Endesa. I això és indestructible. Llavors ens anirem a parlar, si fóssim un país independent, no sé què, ningú està plantejant això, eh? Aquí tenim un superproblema, com trenquem aquest oligopoli, vale? Que a més és que ho guanyen tot. I més o menys està, una mica és el que us volia explicar. És que, o sigui, jo tinc sempre la sensació que és com molt desordenat tot, perquè heu dit donar molta informació de cop, no sé si més o menys heu anat seguint això. Sí. Vale. Ja està. Si teniu preguntes, jo us puc explicar moltes coses d'aquest tema, però bé, no sé, ja... Que quan parlaves de com està distribuïda la factura, aquest 62% de compensacions que parlaves, que has anomenat d'espoli, que crec que estem tots d'acord, això jo li veig un altre problema, perquè l'altra part de producció, transport, distribució i comercialització seria la part consum, no? I... Sí, és una mica més complicat. Bueno, el problema que jo li veia això és que no és un sistema de facturació que faci cap incentiu a l'estalvi. Vull dir, perquè tu la part que si tu fas unes bones pràctiques a casa teva perquè, bueno, fas apagar la llum o intentes fer dutxes més curtes, jo que tinc un calentador elèctric, això només repercutirà en el 38% aquest, vull dir, el 362. Sí, el 38%, o sigui, el això de generació de 50 és el preu per quilowatt. Vale? Llavors, ja, o sigui, és el dèficit tarifari aquest. O sigui, hi ha una tarifa, però aquesta tarifa és molt més inflada que la tarifa que hauria de ser realment. Això ja d'entrada. Llavors, o sigui, ja aquest preu és consum, però és un consum inflat, perquè realment el preu per quilowatt-hora hauria de ser molt més baix. I tens raó, perquè si tu vols estalviar, és que no, la capacitat d'estalvi és nul·la. Quan du tot, la potència contractada. O sigui, ara, si voleu, assessors energètics, jo també, això que diu el Miquelet, jo ho faig als municipis de la meva comarca. Llavors, jo els dic a la gent, portem les factures, no? I veus gent gran que té un 9 quilowatts de potència, doncs, no, no necessites això. Però és que tens raó, però és que no els interessa que estalviem. Okay. Tenim sobre capacitat de xarxes, tenim molta energia, la venem a França. Gracias.
Projecte el mateix, de produir energia no només ells produeixen, hi ha exemples d'autoconsum i de producció també. Mm-hmm. Vull dir que en aquest cas com es modula? Perquè, jo què sé, a Càdiz em sembla que són autoproductors, ahir jo la notícia fa poc, que plantejaran que tenen una pròpia empresa de generació, de transport, de distribució i comercialització. Mm-hmm. I en aquests casos com se gestiona això? Com formen part d'un ésser? S'aïllen del sí, procés? O... Sí, aquesta només són 17. De fet, clar, no sé si no és igual. Ara només són 5. Un ésser, ara, un dia només són 5. Sí. Les tres grans que has dit? Sí, dos grans. Eon? Eon, no ho sé. I Roc Cantàbrico. Sí, sí, no, n'hi ha dues o tres de petites. No? Sí, però la producció d'energia. Les 17 eren abans, però que el 99 es va funcionar, allò hi va haver les fusions aquelles, i van quedar 5 o 6. Sí, la producció d'energia no hi ha la competència, estan més privades, per tant, si tu pots fer una empresa, tu pots gestionar, no sé què. El problema és que això està molt penalitzat i o sigui, el Rajoy ara té drons sobrevolant les teulades per la gent que té plaques solars. Perquè bueno, la normativa és superxunga, superestricta, no està permès i bueno, està molt penalitzat. Perquè aquestes d'aquí fan pressió, però en principi tu hauries de poder-te institucionalment a Càdiz el que sembla és que ells estructuren una empresa de producció. Sí, tu pots fer-ho. I com som energia, de fet, els que som més amb energia, nosaltres som... Som energia, compra l'energia. El 90%. Produeix un lloc. Som energia només és una comercialitzadora. No, produeix. Molt poquet, però produeix. Molt poquet, molt poquet. Però, per exemple, Cabassés té una empresa municipal, també de generació d'energia. Cabassés tenen allà un munt de plaques i ells són fàcilment autoconsum, però jo tampoc vull dir, no sé com ho tenen en tant. Això crec que és una gran cooperativa de nou països, una cosa així. Ells venen a la xarxa i llavors... Tu el que dius de Cádiz, jo crec, i perdó, però crec que és una rèmora que s'ha quedat com durant molts anys al Pla d'Urgell, a tot el que és la Plana de Lleida, s'aprofitava, molts pobles tenien una turbina al canal. Mm. Això als anys 30 era superhabitual. No? Encara n'hi ha algunes. Llavors hi ha hagut casos, jo crec, com el de Cádiz, em sembla que n'hi ha algun altre cas a l'estat espanyol, que perquè sigui, doncs s'han continuat, no? Perquè hi havia un corporativisme molt bèstia, o per interessos i han continuat. Jo crec que el de Cádiz és això. No crec que sigui nou, crec que és una continuació. No ho sé segur, però crec que és això. Als anys 30 hi havia molts pobles que generaven l'energia, sobretot llocs en canals. Minicentrals elèctriques, bueno, no. Es veu que n'hi ha poquíssimes, però encara n'hi ha alguna. Encara em va quedar, se n'ha salvat alguna. Allò d'algun poble o d'alguna fàbrica. Jo d'això, o sigui, és la part dels dolents. D'aquesta part, sí, no. Hauríem de trobar una persona. No, però l'alternativa també es construirà en base a això, és a dir, que sigui que pugui autoproduir. Una família que té una casa que té la seva pròpia instal·lació de plaques i tot s'ho fa ell, que era casa sol en si, i li va costar la instal·lació sencera 17.000 euros. 17.000 euros, clar, en cas de passió. Llavors ells van dir, si pot fer alguna vegada, que se'ns trenqui alguna cosa, que ens prenguis la producció d'energia o el que sigui, i van preguntar a l'Irlandesa quin tipus d'assegurança es van... O sigui, no li van preguntar a l'Irlandesa, van dir a nivell jurídic què se'ns empara, perquè tothom te diu que això és il·legal, que tu no pots ficar a casa teva una placa. Llavors hi ha dues opcions, que tu t'ho facis i que no tinguis cap tipus de relació, que és el que fa aquesta família. Amb la xarxa? I l'altre és que tinguis una mínima assegurança de si això són 30, si això em passa alguna cosa, tingui aquesta cobertura de poder endollar-ho aquí. I llavors és quan Endesa te cobra pràcticament el mateix que si tinguessis llum propi. Llavors, però hi ha molt aquest... Te cobres tal per el que fas tu, que siguis. Exacte, hi ha molta aquesta por de que diuen, no, tu no pots posar-te una placa sobre la casa, o sigui que te la pots posar, el que fas és que ho has de regular d'una manera o d'una altra. O dient que no tens cap tipus de relació, llavors que ho fas tu, o dient, escolta'm, que jo m'estic fent això, i han deixat de dir, vale, tu t'ho fas, tu necessites, llavors te cobri igualment el 70% de la factura, perquè si això falla, em fiaràs a mi, per tant, jo cobro per ser-hi.
I si no ho declares, llavors sí que te l'aclaro. L'has de tenir declarat. Això sí que em va quedar clar a la xerrada que vaig anar de Som Energia a Tarragona. Allí em va quedar clar que com no declaris allò, és que llavors sí que et claven, però no sé si estàs 100.000 euros o alguna cosa així, de multa. Llavors, clar... I aquesta pàgina web, que és molt interessant, que es diu Observatorio Crítico de l'Energia. I hi ha dades i gràfics de barres i això, superemocionant. I també hi ha un article sobre això que de, del crític, no, del crític, no, de la directa, ai, ara no sé si ara va ser la directa, no sé. Hi ha una, de, no, del seminari Taifa, ara va sortir. Del seminari Taifa, van fer un, van publicar un article molt interessant, que suposo que tu te l'has mirat bastant. Sí, està... Perquè la xerrada anava d'això. Tens el dossier de penúltim que van treure sobre tot de qüestions de la vida quotidiana. Hi havia molts temes barrejats i un d'ells era aquest. Llavors ells estiraven molt del fil també d'aquest tema. Són els únics... Molt exhaustiu. Molt són els únics que han parlat de forma detallada d'aquest tema. Molt exhaustiu, allò. Està superbé. Allò, el que passa, jo vaig començar a llegir, però... No, és molt estret. Molt, molt estret. Però molt bé. No, i pots prestar una mica. Vale, doncs una mica l'objectiu de la xerrada que tenia era una mica era això, que la seguretat doncs, per més de tindre accessibilitat als drets bàsics, viure amb certa comoditat i amb una mica de benestar ni que en cap cas seguint la normativa actual de la societat tal com funcionem i tal com acceptem, perquè si aquesta gent fa això és perquè aquí ja m'ho sopar i ja està, no? Com aquell que diu, doncs mentre això funcioni així seguirem vivint amb certa inseguretat. De fet, arreu, una de les qüestions que, de les més bèsties que m'he trobat com a mínim jo, és quan vaig dir com pot ser que el lloguer social a Reus tingui un preu fins i tot de 390 euros, 390 euros, jo pago 100 euros per un pis que té 90 metres quadrats, per tant, no té sentit que el pis de protecció oficial, que serà de 70 metres o 60 metres, costi 10 euros menys. La resposta que em va donar el regidor d'urbanisme va ser d'urbanisme, Habitatge i protecció oficial gestiona urbanisme, no serveis socials. Una altra cosa que també he dit molt. La resposta va ser, nosaltres també som uns afectats per la hipoteca. Uns? Afectats per la hipoteca. Això va ser... Clar, doncs, la meva cara va quedar amunyat i dient... Com? O sigui, tu estàs gestionant un pressupost de 320 milions d'euros no és un consolidat per les empreses i m'estàs dient que tens el lloguer social per les famílies vulnerables a 60 metres quadrats i 390 euros. Però com dient, nosaltres no som pobres. No, com dient, és que nosaltres també tenim moltes despeses. Pues. Si nosaltres no podem ficar el pis de lloguer de protecció oficial a 100 euros, si tu no és el que pots pagar, que t'he de cobrar tant perquè jo no sé d'ingressos. Perquè si nosaltres també paguem coses, clar, què pagues? Doncs tot el que explicat a tu. No estàs pagant coses que necessites, estàs pagant... Deute imaginar. És un supernegoci. Ah, un tema important. Clar, o sigui, llavors, si jo, a mi el que em sobta, jo crec que és que perquè la gent no ho veu, que jo crec que és un dels grans negocis de l'estat espanyol i sí, ens queixem de moltes coses, però no ens queixem de l'Hivernola, que és natural. I... Sí, amb això pobresa energètica una mica, però és que és com molt sublim, no? Bé, bueno, no sé. I sobretot en la qüestió de la independència i tot això, clar, si jo, quan va haver tot el referèndum, no sé quantos, havia anat a fer algunes xerrades, dic, bueno, si tingueu present que si mai hem de ser independents, haurem de, o sigui, el primer que se'ns tallarà serà la llum. O sigui, no tindrem mòbils, no tindrem res, o sigui, anem pensant això, o sigui, no, la gent, o ningú pensa, ningú planteja això, saps? Perquè l'Andesa, evidentment, no. O sigui, és que seria un José María Aznar, i o sigui, Andesa ens distribueix el 98% del nostre territori. Estarà la llum, no ho hem de parar. I el petroli des de Sevilla. Exacte, des de Sevilla. Distribuïdora està a Sevilla. I llavors parlarà del consum de 100 milions de vegades. No. Si van a l'Aznar, això és polític. Des de Sevilla... Aquí ja està una mica loco. Amb els controls intel·ligents te tenen ben vigilat. Moltes gràcies. Em deixeu dir una cosa? Sí. Soc una persona que només tinc una PNC. Una PNC vol dir que no arribo a 400 euros de pensió al mes i vosaltres
vau donar-li suport als serveis socials pel tema d'aquesta senyora, i jo m'he trobat que em tallava la llum, he anat als serveis socials, i una vegada, dues vegades, tres vegades, i l'última vaig acabar a cops de cap contra una paret perquè no em volien ajudar a pagar un rebut. I més o menys això sol, ja us dic què és serveis socials, què fan serveis socials, i això m'hi trobaré. I tot això de la senyoreta, el negoci està en fer la nuclear. Quan fas el negoci és fer-la. Entre ells ho reparteixen tot. I després mantenen tot això per tindre que pagar-li amb tota la gent que surt del govern, que ens els agafen, els tornen a posar en llocs bons. Em sembla que és una explicació molt més curta que tot allò, amb tots els respectes per tu. Però és que és així. Tot això està muntat de tal manera que d'aquí deixem-vos-hi fer, perquè si els hi deixo fer, després m'enxufaran el xiquet, m'enxufaran la xiqueta, i tots els mons van sols. Per això passen aquestes coses. I amb això de Reus tu saps que no dic cap cosa que no sigui, no? Doncs m'hi he trobat jo, de no poder. I m'hi vaig trobar per la negligència de la senyoreta de serveis socials, que jo estava, en aquells moments, estava en una cosa que en diuen PIRMI, i jo tenia que passar, diguéssim, a fer els 65 anys, i en aquell moment ja no tens un PIRMI. Doncs jo, normalment, tot m'ho fa jo si puc, vaig demanar de fer-m'ho, de fer el canvi, i se'm va voler encarregar ella. Com que se'm va voler encarregar ella, ho va fer malament, me van tindre dos mesos sense res, i per part de l'Ajuntament, fora del bo de llum, que em van fer que no, al final de tot ho vam arreglar, per dos mesos me van donar 50 euros per sobreviure. Amb això? Dos mesos, eh? I la culpa era d'ells. Total, aquella senyoreta, si cobra 1.000 euros, els va continuar cobrant, i per la seva negligència jo m'he quedat dos mesos sense poder cobrar res. Me vaig trobar amb el problema de l'any, i després, bueno, ell ja sap com sóc, no? Jo sóc batalladora sempre, i els vaig avergonyir, i no van tenir més remei que ajudar. Però, el d'aquesta senyora, suposo que devia ser una cosa com jo, d'anar a dir que et tallarà la llum i no em fan cas. Disculpeu, però ho havia de dir, ho havia de dir. I ara ens hem fet a la casa que estan arranjant de l'Ajuntament, com tu saps, ens ho estan posant tot d'electre i, per exemple, les plaques les estan posant plaques antigues que gasten un dineral. I quan demanes de treure la que hi ha i posar una altra, l'altre dia el senyor Mercader em va dir que jo no seria més que ningú per voler-la canviar. Vull dir que... això. Ja està. Ara, no ho entès. Ara, no ho entès.